Doncs estem amb Ramon Pellicer, un dels presentadors, juntament amb Helena García Melero, d'aquesta 25a edició de la Marató. Ramon, gràcies per estar amb nosaltres M'ha avui. encantat, m'heu Uh, enganxat. Què significa per tu tornar a presentar una marató essent ja la setena que presentes? Sempre que et proposen presentar una marató és un honor. És dir, ostres, algú ha pensat que puc ser útil a la casa per presentar un programa que és emblemàtic de TV3. Però és que si a més es dona la circumstància que és una marató especial, que commemora aquests 25 anys de funcionament, l'orgull, la satisfacció és doble, però t'he de dir que la responsabilitat i el compromís també. Com està sent la preparació, guió, preparació també amb l'Helena aquests dies? Quant de temps porteu ja preparant el programa? Déu-n'hi-do. De fet, la marató real és aquesta prèvia, en la que nosaltres tenim un munt de convocatòries, hem de fer gravacions, hem d'assistir a rodatges, hem de conèixer els testimonis, hem de fer una capbussada absoluta amb els continguts i amb el tema, perquè el que passa és que de cop i volta et diuen sí, serà una marató sobre l'ictus i les lesions medul·lars i cerebrals traumàtiques. I això què vol dir? I com es produeixen? I quins efectes tenen? Haurem de parlar amb científics, amb metges, de manera tècnica d'aquesta malaltia. Haurem de parlar amb els que en pateixen les conseqüències i per tant ser absolutament empàtics amb com ho viuen i què és el que senten. Per tant, aquesta immersió és fonamental i el temps dedicat previ a la preparació és extens. Què passa? Que això et dona confiança, això et dona seguretat després a l'hora d'abordar aquestes 15 hores de directe en el programa. Per tant, el que pugui semblar que és una miqueta feixuc, que és a banda de la teva feina normal que et toca esgarrapar hores per dedicar-los a la marató, després acabes entenent que és la millor manera de poder-te'n sortir. Sobre el programa també hem parlat amb l'Helena, amb el Ricard. A mi ara m'agradaria preguntar-te sobre el llibre de la Marató dels Records. Tu has presentat 6 maratons, vas escriure un paràgraf. Ens podries dir quin és de totes les maratons que has presentat el record més especial, la història que més t'hagi tocat a tu personalment a l'hora de fer, no? I de presentar totes aquestes maratons? Cada marató té la seva història. Cada marató té el seu descol·loque. O sigui, que t'enfrontes a una situació que no estàs acostumat ni tens les tècniques necessàries per poder-les abordar amb garanties. Però si et refereixes a la del llibre, una de les que em va descol·locar és perquè feia referència a una criatura. A mi el tema que passa amb els nens i amb les nenes petits doncs em colpeixen més, perquè és allò que no toca. Una persona gran, o sigui, morir-se no li toca a ningú, patir no li toca a ningú, però el patiment dels nens, per mi, em colpeix d'una manera especial. I el cas que explico en el llibre de la Marató és el d'una nena que tenia una malaltia d'aquestes irreversibles i fatals. Quan tu estàs acostumat, perquè és el teu entorn i és el que has vist sempre a la vida, que la gent, qui més qui menys, progressa, avança i té un rumb, de sobte constatar que n'hi ha que aquesta direcció és invertida i que tot el que has après es desaprèn, que tot el que has evolucionat es converteix en involució, és molt fort. És molt complicat separar el paper de professional periodista del cantó humà a l'hora de fer una entrevista, un testimoni dur que colpegi? És un equilibri. Com a professional jo estic obligat a marcar una distància. Jo estic obligat a ser el representant de l'audiència, vehiculitzar a través meu les seves inquietuds, els seus dubtes, les seves qüestions. Però com a persona jo he de ser empàtica perquè és el que em surt i em nego a reprimir aquesta proximitat i aquest feedback que em suggereix la història que m'estan explicant. No ha de ser un soroll, és a dir, jo he de poder continuar enraonant, jo he de poder continuar preguntant, jo m'he de continuar interessant per esbrinar què és el que hi ha darrere d'aquell món particular. Però, evidentment, no ho he de fer com si fos un robot. Ho faré com em demani en aquell moment el cos i el meu estat d'ànim. Això sí, tirant de la meva experiència i tirant de les tècniques que més o menys puc controlar o puc dominar per no decebre ni a l'audiència ni a qui estic entrevistant. Molt bé, Ramon, gràcies per estar amb nosaltres i desitgem molta sort el diumenge en aquestes 15 hores de directe amb una marató que estem segurs que
no deixaran a ningú indiferent, com cap de les 25 Moltes que hem gràcies. viscut. Serà molt dur, però també molt plaent.